l'impacte de l'escalfament global sobre la salut humana és incert. Això es deu a la dificultat de mesurar els efectes indirectes de l'escalfament sobre la salut. Per exemple, costa molt dimensionar quin serà l'impacte de les migracions climàtiques, no? Les migracions degudes a l'increment de la desertització, a la reducció de la biodiversitat, de la variació tant d'espècies com de fauna, i tot l'impacte que tindrà això amb la producció d'aliments, amb la qualitat de l'aire, que segurament aquest impacte serà el major del que produirà el canvi climàtic. Ara, hi ha un següent fet, que és que l'acceleració de l'escalfament, que ha sigut molt superior a la que nosaltres havíem previst, doncs fa que ja haguem pogut mesurar doncs, fenòmens que ja s'estan produint, no? I que comencem a tenir ja una quantificació de l'impacte en salut bastant fonamentada. Per exemple, va haver-hi l'episodi del 2003, la gran onada de calor, no? Que va causar desenes de milers de persones, de morts a tota Europa, no? Això ha fet que a partir d'aleshores s'hagin fet molts estudis sobre l'impacte de la temperatura en la salut. I els darrers estudis diuen que molt probablement la temperatura, o sigui, quan estem sota l'espectre de la temperatura de confort, doncs pot arribar a produir el 6% de les morts. Aquí hi ha dues descobertes, que és que la temperatura mata més en valors de fora de la zona de confort, raonablement moderats, que en els extrems, ja sigui de fred o de calor. És a dir, es mor molta més gent per increments moderats de la temperatura que per les onades de calor. I hi ha una altra dada que realment és paradoxal, i és que sobretot a la zona del sud d'Europa, d'aquest 6% de mortalitat, un 5% s'atribueix al fred i només un 1% de la calor. I el fet és que al Mediterrani, les zones del sud d'Europa, aquest augment durant les èpoques més fredes de la zona de confort és molt més gran que al nord d'Europa. I molt probablement el que està passant és que en els llocs que la temperatura mitjana és més alta, l'adaptació al fred és molt menor i es produeix un efecte major dels canvis de temperatura. De manera que amb la previsió d'un escalfament continuat, el perjudici del fred, hi haurà més mort i efectes negatius pel fred que per la calor, però això serà degut a l'augment de la temperatura mitjana, no? Hi ha altres fenòmens que hem pogut mesurar, no? Per exemple, s'ha estudiat d'una manera molt profunda els efectes de la contaminació de l'aire, no? En aquests moments, les darreres dades estan parlant de 7 milions de persones que moren anualment per la contaminació de l'aire, el que representa més del 10% de tota la mortalitat, no? I el que sabem és que, a més escalfament, més períodes d'estancament de les atmosferes urbanes. De manera que, molt probablement, els efectes de la contaminació seran majors dels que ara tenim, no? O pel que fa a l'ozó, doncs sabem que aquests darrers anys han anat augmentant de manera progressiva els nivells d'ozó, fruit del propi escalfament, no? Un altre fenomen que hem pogut mesurar és com va incrementant la presència de pol·lens, la quantitat de pol·lens en l'atmosfera, els períodes
en què la pol·linització s'allarga, de manera que hi ha estimacions que en molt poc temps el 50% de la població hi serà al·lèrgica. D'altres coses, sabem que hi ha certes plantes que, si estan més a prop de zones amb més contaminació, el grau d'al·lerginicitat d'aquests pol·lens doncs és molt major del que hi havia estat. O sigui, no només hi haurà més períodes d'alts nivells de pol·len, sinó que el pol·len serà més agressiu, no? Altres coses que hem descobert, per exemple, a la ciutat de Barcelona ja hi ha hagut casos de dengue, perdó, a la ciutat de Barcelona, a Catalunya, hi ha hagut casos de dengue no importat, pel propi fet de que el vector ja el tenim aquí, no? I molt probablement aquest vector s'ha contaminat per algú que va importar el dengue, però ja hi ha hagut una transmissió local. Hi ha hagut un vector d'aquí que ha causat dengue. Això es pot augmentar de manera exponencial pel fet de que hi ha hagut una redistribució dels vectors per l'escalfament, no? O hi ha molts estudis sobre l'impacte dels incendis forestals sobre la salut respiratòria, i sabem que els incendis incrementaran, no? O que incrementaran els fenòmens extrems, catastròfics, com per exemple les inundacions, no només els incendis. I, per exemple, després de la gran catàstrofe que hi va haver a New Orleans, sabem molt dels impactes directes i sobretot indirectes que va causar la inundació, no? És a dir, que comencem a tenir moltíssimes evidències fins al punt que hi ha hagut grups d'experts de gran qualitat que han arribat a pronosticar que per l'any 2050 tota la millora en benestar i salut que s'ha produït durant aquest segle, d'entre el 1950 i el 2050, segurament quedarà totalment revertit. És a dir, que el 2050 hi haurà el mateix nivell de benestar i mortalitat i salut que hi havia el 1950. És a dir, que tot aquest guany que s'ha produït els darrers 55-60 anys haurà, o més, s'ha vist cancel·lat, no? Finalment, de cara a què fer, no? És indubtable que cal descarbonitzar. Jo sóc dels que entenc que s'ha de descarbonitzar d'una manera radical i molt ràpida, però, a més, pel que fa a la salut, cal fer intervencions que alhora redueixin l'emissió de gasos hivernacles i al mateix temps doncs millorin directament doncs causes directes de la pèrdua de salut. Per exemple, en el tema del transport, que és un dels principals promotors de l'escalfament, doncs no n'hi ha prou amb la descarbonització, sinó que s'han de promoure mesures que afavoreixin la salut. Per exemple, si es fomenta el transport actiu enfront del transport passiu, no només disminuïm l'emissió de compostos doncs, que promouen l'escalfament global, sinó que afavorim la salut perquè es promou en gran manera l'exercici físic, no? És a dir, que hi ha cobeneficis i activitats que no només van en contra del canvi climàtic, sinó que de manera paral·lela milloren altres aspectes de la salut. O, per exemple, el consum de carn en la dieta, reduir el promig de proteïnes que venen dels animals, no només afavoreix la disminució molt notable de gasos hivernacles, sinó que afavoreix la reducció de càncer de colon, la reducció de càncer de mama, una sèrie de beneficis paral·lels en la salut de les persones. O tot el que representa promoure l'agricultura de quilòmetre zero, doncs fa que es redueixin molt
el transport a nivell global i l'emissió de contaminants, i alhora també es pot afavorir el fer una dieta, el promoure una dieta més sana, no? És a dir, que tenim una sèrie d'estratègies que ja es poden aplicar ara i que crec que és molt convenient que, tal com diuen la gent jove aquesta del Fridays for Future, doncs que s'ha de ser molt radical i molt ràpid en l'actuació.